Hola, bon dia. Soc Ximo Herrero Boil, soc de Guadassuar. Tinc 34 anys i estem així ara al Marín de Vilches, on faig agricultura ecològica a la Ribera Alta i a la Ribera Baixa. I estem així ara en concret en el hivernacle on tinc les tomaques. Tinc formació agrària i de fa uns anys, fa 3 anys concretament, he decidit de fer agricultura ecològica. Tinc tota la producció de caquis, taronja i albercocs en agricultura ecològica. Tinc també un ampli ventall variat d'hortalisses en agricultura ecològica, generalment treballant amb varietats tradicionals. La Generalitat ha tret un catàleg de varietats tradicionals recentment. Estem molta gent la que estem apostant per l'agricultura ecològica, ja que hem vist que el model d'agricultura convencional no és sostenible, no respecta el medi ambient i després no respecta tampoc el llaurador ni econòmicament ni socialment. Entonces el que busquem és, mitjançant l'agroecologia, donar valor al que produïm, donar valor al nostre treball i en fi, diferenciar-se de fer un producte totalment diferent, sense química, sense varietats híbrides i respectant sempre el medi ambient. De fa mig any vaig comprar dos eues bretones i estem ensinistrant-les, un company, i en breu doncs, començaré a treballar tota la terra amb tracció animal. Pense que és important, es minimitza l'impacte sobre la compactació del sol, s'aprofita molt bé, molt millor el terreny i arribes a fer les feines molt més apurades, molt més perfectes. En quant a l'agricultura ecològica que he decidit fer, són diverses les persones que estan treballant amb aquest tipus d'agricultura. Hi ha diverses xarxes de llauradors al llarg de la Comunitat Valenciana. Per part de l'administració, finalment s'han donat compte que és l'única eixida al poder menjar i espero pues, que prompte conegueu els meus productes. Treballem amb varietats tradicionals, obrim tots els dissabtes a un punt de venda al Marín de Vilches i durant les èpoques de mercats i fires solem anar i espero que ens conegueu i pugueu gaudir d'aquests productes que fem.